Bé, se'm sent? Val. Bon dia, eh, és un honor participar en aquesta jornada eh, tenint en compte no solament el, el lloc, sinó el públic, sinó les persones que m'acompanyen. Eh, per altra banda, pues, també fer esment, veig que amb l'última versió de la de la meva presentació ja ha desaparegut el meu càrrec de director del Departament de Dret i Economia Internacionals que ha estat eliminat de la, de la terra, estat, ha, desaparegut o sigui, soc el darrer director del Departament de Dret i Economia Internacionals eh, una altra qüestió que els hi volia comentar és que el meu powerpoint o la meva presentació jo no la faig servir sinó la, la ofereixo a vostès sobretot perquè comptin amb una, eh, amb una relació de sentències i de decisions d'admissibilitat del Tribunal Europeu de Drets Humans en aquesta matèria. I entre altres coses aquesta guia a mi em serveix també perquè quan parli de sentències en aquesta intervenció doncs no sempre és fàcil la, la, la pronunciació de, de noms tan complexes, eh? per exemple, sobretot, estic segur que em serà impossible pronunciar el nom de l'empresa eh, húngara, eh? que ja ho dono per sentat que em, em serà impossible però bé, per tant vull dir que és un indicatiu de, de decisions d'admissibilitat i de sentències del Tribunal Europeu de Drets Humans no estan totes però sí algunes de les més re re relevants bé, en aquest sentit volia començar amb una idea bàsica Parlaré, em toca parlar del discurs d'odi i llibertat d'expressió a la jurisprudència del Tribunal Europeu de Drets Humans però per mi el Tribunal Europeu de Drets Humans el que marca són símptomes, és a dir, ens fan aparèixer símptomes de com funciona la societat europea. I clar, malgrat que em toca parlar d'aquest tema, no em vull resistir al la, a la, a la, que per mi és una necessitat moral de posar de manifest que els darrers anys la jurisprudència del Tribunal Europeu de Drets Humans també ens demostra una altra cosa, que no solament és el discurs d'odi el que ha relat, sinó que en alguns jocs d'Europa, sobretot a l'Europa de l'Est, ha relat també la violència Mm? Especialment trobem sentències del Tribunal Europeu de Drets Humans de violència eh, racial, ètnica, especialment respecte a un col·lectiu, que són els, eh, el col·lectiu Roma, els gitanos. Ho dic perquè, clar, de vegades eh, quan se'm va plantejar el tema i no és una crítica per suposat a, a qui ha fet el curs però clar, em, vaig, em va sobtar perquè di, discurs d'odi, sí, però també si parlo de Tribunal Europeu de Drets Humans ens trobem amb casos pues, de situacions de violència contra persones d'aquesta ètnia que no són ni tan sols investigades per les autoritats dels països violant evidentment l'article 2 i 3 del conveni europeu de drets humans dret a la vida i prohibició de la tortura també ens trobem amb casos de destrucció de vivendes de membres d'aquest col·lectiu sense cap reacció de les autoritats i amb la passivitat mentre s'estan produint els fets esterilitzacions obligatòries, forçades de menors eh, d'ètnia roma a Eslovàquia etc. etc. vull dir que el context és molt eh, el que supura de la jurisprudència del Tribunal Europeu de Drets Humans és que el com més, que un discurs d'odi. I per això ho, ho, ho volia assenyalar. I en aquest sentit també d'aquesta idea recordar dues coses. Primera que la discriminació racial, la discriminació racial, des del punt de vista de l'ordenament jurídic internacional és una norma imperativa, una norma de ius cogens que obliga a tots els estats, amb independent dels seus compromisos convencionals i també obliga els estats europeus, per suposat. I l'altre és que a l'any 2010, ho dic perquè no és estrany en aquest context, no, el, el, president del Comitè de Drets de, comitè de contra la Discriminació Racial de la ONU va enviar una carta al secretari general del Consell d'Europa advertint que existia un problema europeu de discriminació racial. És a dir, nosaltres que pensem que som el continent dels drets humans, Mm? Ens, arribi, ens arriba un avís, un warning, si volen dir-li així, des de Nacions Unides, sobre el comportament que es detecta amb la societat europea. I, evidentment, un dels elements que permet eh, veure això, eh, posar-ho a la llum, són les sentències del Tribunal Europeu de Drets Humans. Bé, en aquest sentit, què entén el Tribunal Europeu de Drets Humans per discurs d'odi? Eh... El senyor Pagagalí, exalumne meu, més o menys, ja eh, prenent en compte la, la, la definició del Consell d'Europa, l'ha indicada, però no, no em resisteixo a, a, a donar-la o a ubicar-la. El Tribunal Europeu de Drets Humans, en diverses sentències, per exemple el cas Herbacan, diu que eh, el discurs d'odi és tota forma d'expressió que propaga, incita a, promou o justifica l'odi fonamentat en la intolerància. Eh? És a dir, Propaga, incita, promou o justifica l'odi fonamentat sobre la intolerància. Per què fa això el Tribunal Europeu de Drets Humans? Perquè entén que la base de l'odi es dirigeix o es pot dirigir a diversos col·lectius, és a dir, no tanca la finestra de quins són aquests, aquests col·lectius, aquest conjunt de la població a la qual es dirigeix aquest discurs d'odi, sinó que és una, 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 una finestra oberta a diverses possibilitats. De tal manera que, evidentment, extreu la idea que aquest discurs d'odi porta a dues coses, o pot portar a dues coses, simultània o alternativament, a la discriminació o, i, o a la violència. Això ho lligo amb l'anterior. Bé, llavors també, per, per, tant, no solament estem parlant de, de discurs d'odi envers eh, grups ètnics, gru, eh, discriminació racial, sinó també podem parlar de per exemple, i està detectat a la, a la jurisprudència del Tribunal Europeu de Drets Humans, també la de l'odi per motius d'orientació sexual. La sentència Betgelant contra Suècia es basa en aquest tema. És a dir, el repartiment de pamflets en un col·legi eh, cridant cap a l'odi contra el col·lectiu homosexual. per tant, estem parlant de formes d'expressió que atenten a la dignitat humana. I per tant, si atenten a la dignitat humana, el Conveni Europeu de Drets Humans no els hi ha d'atorgar protecció. D'acord? És a dir, no es protegeix la llibertat d'expressió d'aquelles persones que realitzen o duen a terme un discurs d'odi. Bé, llavors, en aquest sentit, com aborda el Tribunal Europeu de Drets Humans el discurs d'odi? Es pot abordar de dues maneres, i espero que això s'entengui perquè és, és, és una manera de discriminar els, els casos, és a dir, de separar els casos i de tractar-los de dues maneres jurídiques diferents. La primera possibilitat és que davant d'una demanda d'una persona que ha estat sotmesa a una mesura punitiva, administrativa o penal, una mesura pu eh, punitiva per haver dut a terme un discurs d'odi, el Tribunal Europeu de Drets Humans el pot abordar de dues maneres. La primera és declarar-se incompetent respecte a la demanda. Directament dient o fent la següent operació. Això, en principi, és una demanda que afecta l'article 10, a la llibertat d'expressió, però a l'article 10 s'ha d'aplicar tenint en compte els, con, les condicions d'aplicació del Conveni Europeu de Drets Humans. I una d'aquestes condicions d'aplicació del Conveni Europeu de Drets Humans és l'article 17, l'abús de dret. El llegeixo perquè, si algú no l'ha sentit, que, que, tingui la idea. Prohibició de l'abús de dret. Cap de les disposicions del present conveni no pot ser interpretada, és a dir, inclús a l'article 10, llibertat d'expressió, en el sentit que impliqui per a un estat, un grup o un individu, remarco grup o individu, un dret qualsevol de lliurar-se a una activitat o de realitzar un acte tendent a la destrucció dels drets o les llibertats reconeguts en el present conveni. És a dir, la utilització del Conveni Europeu de Drets Humans per justificar o per, per valdres, per dur a terme activitats com el discurs d'odi. Per tant, en aquest sentit, una demanda seria inadmesa. Per això, en la, les diapositives que els he posat, tenen vostès una relació de decisions d'admissibilitat del Tribunal Europeu de Drets Humans, que en el fons la majoria de les quals són decisions d'inadmissibilitat. No s'admeten les demandes perquè s'entén que constitueixen abús de dret. Segona, l'altra possibilitat és dir que és un problema des del punt de vista de la llibertat d'expressió, d'acord? Aplicar l'article 10, però valorar la mesura punitiva contra la persona des de la perspectiva de la de l'article del paràgraf 2 de l'article 10 del Conveni Europeu de Drets Humans. És a dir, l'article 10 en el seu paràgraf 2 inclou una clàusula restrictiva que permet limitar l'exercici dels drets. Per tant, aquí avaluaríem una restricció de la llibertat d'expressió d'aquella persona que du a terme un, un acte, una expressió que conté un discurs d'odi. Per tant, tenim aquestes dues possibilitats. D'acord? Comencem per la primera. Article 17 del Conveni Europeu, article 10, llibertat d'expressió, combinat amb l'article 17, és a dir, la possibilitat de tractar-ho com un abús de dret, Segons la sentència darrera important sobre el tema de discurs d'odi, la sentència per insec contra Suïssa, que està relacionada amb l'Holocaust armeni, després ja en parlaré d'ella, l'objectiu de l'article 17 és prevenir que individus o grups amb finalitats totalitàries explotin en el seu interès els principis i valors del Conveni Europeu de Drets Humans. Eh? grups, remarco, remarco sobretot, individus o grups amb finalitats totalitàries. D'acord? Eh, eh, això sí, ens avisa la jurisprudència del Tribunal Europeu de Drets Humans que l'aplicació d'aquesta màxima, d'aquest article 17, sol ho és sobre bases excepcionals i en casos extrems. Aquí és un primer problema, perquè què vol dir circumstant bases excepcionals i casos extrems? És a dir, és un, entrem en l'àmbit molt habitual en el Tribunal Europeu de Drets Humans en l'àmbit de la incertesa i d'una certa discrecionalitat per part del propi tribunal d'omplir els conceptes jurídics. Bé, llavors, bàsicament, cap a on ha dirigit l'article 17 del Tribunal Europeu de Drets Humans? Cap a discursos d'odi que es basen en la idea de l'odi racial, és a dir, a l'odi racial com destructor dels valors i principis del Conveni Europeu de Drets Humans i en general, i aquesta és una frase que crec que és important de la sentència Perinsec, expressions que sembren odi i violència, directa o indirecta. Eh? Estem sembrant odi no solament hi ha intolerància, sinó odi entre les persones i, per suposat, respecte a certs col·lectius, certs, certs grups en el seu conjunt. I remarco en el seu conjunt, no cap a una persona, sinó en el seu conjunt. Bé, al començament de l'aplicació de l'article 17, ho dic perquè és simptomàtic, i ha sortit aquí d'alguna manera embrionàriament aquesta qüestió respecte als partits polítics, eh, l'aplicació de l'article 17 comença amb, una, amb un tema com és la prohibició a Alemanya del Partit Comunista. L'any 57, el Partit Comunista alemany porta el cas de la seva dissolució per part del Tribunal Constitucional alemany. I llavors, què diu el Tribunal Europeu de Drets Humans? Li aplica l'article 17 a l'abús de dret. Per què? Perquè diu que l'objectiu del partit és la dictadura, dictadura del proletariat. I més enllà que el partit dugui a terme activitats dirigides a obtenir el poder mitjançant procediments constitucionals, el seu objectiu de dictadura del proletariat és contrari al Conveni Europeu de Drets Humans. Ho deixo aquí. Eh? Si algú vol reflexionar sobre, sobre això, vull dir que ho faci. Als anys 90 això es va matitzar una mica, amb el tema dels partits polítics i es va pensar que essencialment el tema era la conducta acumulada en la pràctica per, pels, pels partits polítics. Però hi ha una frase en una de les sentències que crec que també és important que la tinguem en compte. Què és? A la sentència contra el, partit, contra el Refab Partisi, és a dir, el partit del Benestar a Turquia, se'ns diu que l'establiment d'un règim basat en la xeria és incompatible amb els principis democràtics que defensa el Conveni Europeu de Drets Humans. Ho dic per la traslació, Partit Comunista, un partit que vol imposar a Turquia la xaria com a base del ordenament jurídic. A partir d'aquí, d'aquesta perspectiva de partits polítics, la casuística de l'article 17 respecte al, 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 al discurs d'odi, sobretot es trasllada a dos grans temes. El tema de la negació del holocaust, entenent que la negació de l'Holocaust és una difamació racial, és a dir, difama a un col·lectiu com els jueus, això de... Mm, una altra cosa és que estigui ben utilitzada la frase o la locució difamació racial, això és un altre tema, eh? aquesta difamació racial genera odi i violència. Tornem al mateix, article 17, manifestacions, discurs d'odi que comporta odi i violència. Mm? I també, a part d'aquest negacionisme de l'Holocaust, expressions i manifestacions de tipus polític que siguin o que comparteixin objectius antisemites o islamofòbics. Això és el gran gruix de les sentències del Tribunal Europeu o de les decisions del Tribunal Europeu de Drets Humans. D'acord? Això ja ho trobem a l'any 1900, Eh, als anys eh, 70, amb el cas Glimmerwin -Glimmer i Hagenbeck contra Holanda, es prohibeix una llista electoral clarament racista que propugna l'expulsió d'Amsterdam, en aquest cas i d'Holanda de les persones procedents de Surinam i dels turcs que viuen a eh, Holanda. Però que més recentment vostès tenen casos com el, el que tinc a la diapositiva reflectit del Sr. Pavel Ivanov, que mm, pensa o diu clarament que tots els mals de Rússia provenen dels jueus eh, i que els jueus són un grup protofascista amb la seva actuació, o també el cas Norwood al Reina Unit, on aquest membre d'un partit d'ultradereta a la seva finestra de casa té un pòster on les, té les torres besones i al costat posa eh, musulmans fora del Reina Unit a totes aquestes persones se'ls ha aplicat a l'article 17 del Conveni Europeu de Drets Humans. Per què? Perquè totes aquestes manifestacions o plantejaments polítics, conté, a part de contenir elements de discriminació, d'odi i de eh, propensió o incitació a la violència, i aquest és el punt bàsic per entendre per què se, quan s'aplica l'article 17, que, i que per mi això és molt obscur, eh, és quan aquesta eh, incitació a la violència i aquesta discurs de discriminació, de difamació racial, etc., es produeix com un atac generalitzat i vehement. Generalitzat ho entenc, és a dir, generalitzat a tot el col·lectiu, no solament a una o dos o vint persones. Però això de vehement, clar, és un concepte molt imprecís. Què vol dir? Expressar-se vehementment contra un col·lectiu humà. Fins a on ha d'arribar el discurs d'odi i quins elements ha de tenir per dir que és un discurs vehement i, per tant, aplicar-li l'article 17 i dir que és un abús de dret. Doncs jo no tinc claus per, per dir-ho, és a dir, depèn de la casuística, perquè això sí que els hi vull deixar clar, que el Tribunal Europeu de Drets Humans, amb aquest tema i amb la majoria, és una jurisprudència casuística. I, per tant, que és molt difícil treure o extreure, eh, podríem dir, criteris interpretatius generals molt clars i molt ben, molt ben sobretot, molt ben establerts. Bé, en aquest sentit, totes aquestes actuacions, aquest atac generalitzat i bé, a quins valors del Conveni Europeu de Drets Humans afecten. Si vostès miren les sentències, veuran que es fa referència a la justícia i a la pau, a la pau social, a la dignitat humana, que jo crec que és el principal de tots, a la convivència democràtica i al pluralisme, i a la no discriminació. D'acord? També en trobem algun molt eh, especial, un, un molt curiós, que és el cas del grup If Ut Tarir, un grup, un grup eh, de, de religiós, polític religiós, que una de les seves màximes és l'eliminació de l'estat d'Israel i de tots els que hi viuen al seu territori. D'acord? Aquí el Tribunal Europeu de Drets Humans no admet la demanda, ja no perquè afecta justícia i pau, pau social, etc., dins d'Europa, sinó perquè atenta a un principi que també forma part del, dels valors europeus, que és la resolució pacífica de les controvèrsies internacionals i a la, el caràcter inherent i, sobretot, i preferent de la vida humana sobre qual, qualsevol altre valor. Eh? Però vull dir que ja estem, si volen dir-li així, és una dimensió transfronterera o una visió transfronterera d'inclús d'aquests finalitats i d'aquests principis i valors del propi Conveni Europeu de Drets Humans. Bé, article 10 del Conveni Europeu de Drets Humans. L'altra possibilitat. Teòricament, aquesta possibilitat es referiria a discurs d'odi quan aquest no és tan generalitzat i tan vehement. És a dir, les expressions que es verteixen no són tan greus. Cosa que ja dic, estic, estic trepitjant un terreny molt imprecís perquè el Tribunal Europeu de Drets Humans tampoc té la pretensió de ser molt més clar, sinó d'avaluar cas a cas. Bé, llavors, en aquest sentit, com tota llibertat i com, o com tot dret humà d'aquesta naturalesa, diu que és una llibertat pública, la llibertat d'expressió té límits. És a dir, es permet la ingerència de l'Estat, la limitació per part de l'Estat d'aquests drets. Això està articulat en l'article 10.2 del Conveni Europeu de Drets Humans. I aquí, tota mesura eh, punitiva que pugui adoptar un Estat passa per un test per un test de tres elements, el principal dels quals és l'últim, però que jo els hi faig esment. Primer, tota ingerència amb els drets de la persona té que estar prevista legalment. Evidentment, si parlem de temes penals, normalment els codis penals tindran previst un tipus penal adequat o que els permeti eh, eh, fer servir la justícia penal per lluitar contra aquestes expressions. Segon, té que tenir una finalitat legítima. Una finalitat legítima. Té que per ser una finalitat legítima per coartar la llibertat d'expressió. En aquest sentit, tenen que ser les finalitats legítimes que estan al paràgraf 2 del Conveni Europeu de Drets Humans. En la pràctica, quan parlem de discurs d'odi, n'hi ha dos principals d'aquestes finalitats. Una, la prevenció, perdó, eh, la protecció de l'ordre i la prevenció del delicte, però sobretot, i al meu entendre això és important, la principal finalitat que es persegueix amb la persecució, valgui la redundància, dels delictes d'odi és la protecció dels drets i la reputació d'altres. És a dir, de les persones que formen part d'aquests col·lectius que són senyalats pels que fan el discurs d'odi. O sigui, a mi això em sembla important, perquè la perspectiva és aquesta, la principal. Al meu entendre això és important. I bé, la tercera, el tercer part del test és que les mesures que s'aprenguin per fer o efectives aquestes finalitats legítimes siguin necessàries en una societat democràtica. Entenent necessitat en una societat democràtica com una necessitat social imperiosa. No qualsevol necessitat, no una necessitat, no una necessitat fruit de l'utilitat o de l'oportunisme, una necessitat social imperiosa. I aquí, clar, jo em faig la pregunta. Què vol dir necessitat social imperiosa? En el context de l'exercici de la llibertat d'expressió, quan aquesta llibertat d'expressió pot comportar o comporta un discurs d'odi, d'acord? Tenint en compte més que en aquest joc hem d'incloure el possible interès del públic en aquesta expressió. És a dir, pot ser considerada d'interès públic una expressió del discurs d'odi? És una pregunta que em faig. Bé, amb tota aquesta avaluació de la necessitat, i això és important que ho tinguin en compte, sobretot perquè aquí té un pes especial la judicatura de cada país, quan el Tribunal Europeu de Drets Humans eh, avalua les necessitats social imperiosa, atorga a l'Estat el que s'anomena el marge d'apreciació. És a dir, tot estat està millor situat que el Tribunal Europeu de Drets Humans per avaluar el que passa dins de la seva societat. Per tant, si l'Estat dona explicacions pertinents o suficients de per què ha actuat contra un discurs d'odi, el Tribunal Europeu de Drets Humans, si, aquest, si no és clarament desproporcionada l'actuació, li donarà la raó a l'Estat. Ho dic perquè, evidentment, aquí entrarà molt en joc quins són els arguments de la Judicatura Nacional, és a dir, de per què aplica tal article del Codi Penal i per què ho fa amb aquella persona i per què l'aplica d'aquella manera. D'acord? És a dir, tindrà molt en compte el Tribunal Europeu de Drets Humans les explicacions que puguin provenir de qui ha aplicat la llei dins de l'Estat. I si aquestes són pertinents i suficients, i segona, repeteixo, no hi ha una desproporció en l'aplicació eh, de, de la mesura eh, punitiva, el Tribunal Europeu de Drets Humans entendrà que l'Estat ha actuat correctament i, per tant, que ha limitat adequadament la llibertat d'expressió d'aquella persona. Per tant, no es considerarà violat el Conveni Europeu de Drets Humans. Ara, i això és una qüestió que vull assenyalar, el Tribunal Europeu de Drets Humans, a, a l'hora d'aplicar la proporcionalitat de les mesures punitives, i això eh, hauria de pensar, o sigui, hauria que pensar-hi, parteix de la base de que li sembla que la intervenció del dret penal sempre és molt greu. Molt greu en el sentit de que, inclús amb delictes del discurs d'odi, l'aplicació del dret penal ha de fer-se amb cura, amb prevenció. D'acord? O sigui, que no es parteix de la base d'una base maximalista, sinó de que la proporcionalitat implica que inclús amb aquest tipus de delictes s'ha d'anar amb molta cura en com s'aplica el dret penal i quines són les penes que s'imposen. De fet, jo he fet una, abans de venir, bueno, un dia d'aquests, he fet una, una mena de d'estadística de, de tots aquests casos, quina és la pena que s'aplica a les persones als diversos estats eh, quan fan discurs d'odi, els casos que han arribat al tribunal. I els hi diria que en 80-90% de les vegades no s'aplica pena de presó, sinó bàsicament són penes de multa. Perquè per vegin que el Tribunal Europeu això també ho avalua, pena de presó versus pena de multa, d'acord? I l'adequació i la proporcionalitat de la pròpia pena de multa. Bé, dit això, eh, és evident que en alguns casos això de la gravetat de la pena de la pena ha tingut pes a l'hora de declarar o no la proporcionalitat de l'actuació estatal. Hi ha hagut casos en què s'ha considerat que el Conveni Europeu de Drets Humans havia estat violat perquè la pena era o es considerava excessiva. Entre ells el cas que l'últim que els he parlat de, de l'any 2015. Dos temes que sorgeixen en matèria de llibertat d'expressió que solament els, els hi assenyalo perquè vostès puguin eh, pensar-hi i avaluar el que creguin oportú. Dos temes. El primer dels temes és la llibertat d'expressió inclou la llibertat d'informació. És a dir, d'informar, de buscar, d'impartir informació. Bé, llavors aquí ve el tema de què passa quan un periodista fa un reportatge amb, amb el qual entrevista a persones que pertanyen a un grup d'extrema dreta i que dins d'aquesta entrevista fan unes declaracions evidentment racistes, xenòfobes, que són o que constitueixen discurs d'odi. Això se li va plantejar al Tribunal Europeu de Drets Humans amb el cas Gersild contra Dinamarca. El senyor Gersild va fer un reportatge per la televisió on entrevistava els Green Jackets, que és un grup d'extrema dreta d'una ciutat de Dinamarca. Evidentment, va ser condemnat pels tribunals danesos a una pena de multa, eh? però el Tribunal Europeu de Drets Humans va considerar que s'havia violat el seu dret a la llibertat d'expressió. Aquesta sentència ha sigut molt polèmica, és dels anys 90, és molt polèmica, per insignes professors de dret internacional i de dret constitucional a Espanya, membres del Tribunal Europeu de Drets Humans, com el doctor Carrillo Salcedo, la critiquen. Jo simplement l'exposo, Mm? És a dir, entén el tribunal que donar notícies sobre l'extremisme pot ser, amb una societat democràtica, pot ser d'interès públic. És a dir, tenir coneixement de les idees de grups extremistes pot ser d'interès públic. Jo no entro amb en el fons de la qüestió, simplement els hi, els hi explico. Segona qüestió, si amb un periodista se li obstaculitza per aquest fet, per fet de condemnar-lo, se li obstaculitza poder informar sobre temes d'aquest tipus, hm? estem anant contra l'interès del públic en la informació. D'acord? Tenint en compte, i això és l'important pel tribunal, que l'actuació d'aquest periodista no era o no contenia un propòsit de podríem dir, de potenciar o de promoure les idees dels green jackets, sinó simplement d'explicar-les. Per tant, va entendre el tribunal que l'objectiu del, objectiu del, eh, del periodista no era racista. D'acord? Per tant, vull dir-los que això és opinable, però és el que, el que els hi volia transmetre. I l'altre és el tema de la responsabilitat pels comentaris dels usuaris a internet. És a dir, comentaris en portals, etc etc, que puguin tenir continguts de discurs d'odi. Aquí hi ha dues sentències, una, la clàssica, per dir-ho d'alguna manera, i una molt més nova, que és contra contra Hongria, i que és la que em costa moltíssim esmentar. Ho sento, ara ho veuran per què. La sentència clàssica és el cas d'Elfi, Societat Anònima, contra Estònia. Aquí el que vull posar-los a l'èmfasi és que el tema de la responsabilitat d'una empresa que té un portal d'internet, en aquest cas amb ànim de lucre, però que deixa que els seus usuaris puguin fer comentaris, el Tribunal Europeu de Drets Humans no ho enfoca tant des del punt de vista de les normes civils de responsabilitat, és a dir, de qui és responsable des del punt de vista del dret civil, sinó des del punt de vista del risc que es genera del discurs d'odi. És a dir, pel Tribunal Europeu de Drets Humans el que importa és si aquella empresa que dona aquesta possibilitat, si aquella organització, en alguns casos sense ànim de lucre, que permet eh, obrir un portal per a les opinions de la gent, si té capacitat de valorar els riscos, de que dins de les, del seu portal apareguin per part dels usuaris discursos d'odi. Eh, per tant, és una perspectiva, si volen dir-li així, estrictament basada en drets humans i, per tant té en compte quins mitjans tècnics té aquella empresa o aquella ONG o aquell grup per poder controlar i per poder esborrar els comentaris que o siguin o que continguin discursos d'odi, si quan succeeixen aquests discursos d'odi realment la, el responsable del portal fa el que ha de fer, és a dir, eliminar-los, d'acord? El fet de si aquests comentaris són anònims o són per persones registrades que es puguin identificar, a efectes de, de que el perjudicat es pugui dirigir contra ells i no contra el propietari o gestor del portal, etcètera, etcètera. D'acord? Per tant, aquest és el punt de vista del Tribunal Europeu de Drets Humans. I sobre aquesta base avalua, és a dir, el risc que s'ha generat respecte al discurs d'odi i l'actuació de l'empresa o dels gestors del portal avalua la proporcionalitat de les mesures. En aquest cas, com solament se'ls van posar una, bueno, solament des del punt de vista espanyol, potser evidentment des d'Estònia no és el mateix, 320, 320 euros de multa, va considerar que era proporcional. I l'altre cas és el cas Magiar Tartaloms Folgataloyok Egisulecte en índex contra Aquí els gestors... No, no ho he pronunciat bé, vull dir, impossible, és impossible, és impossible, és impossible. Eh, és, en aquest cas fa el mateix tipus d'avaluació, el que passa és que aquí hi ha els dos demandants, un no és una empresa comercial, sinó que és un gestor d'autoregulació d'internet sense ànim de lucre. Bé, dit això, per acabar, fer-los cinc cèntims de quatre idees bàsiques sobre tota aquesta jurisprudència. Primera, sobre l'article 17, a part de, evidentment, a part del negacionisme de l'Holocaust, evidentment, també han de tenir en compte vostès que països com Alemanya i Àustria, sobretot a Àustria, s'ha perseguit a persones que, que, a, que duien a terme i expressaven actituds polítiques pròpies del partit nacional socialista, és a dir, dels neonazis, però del partit corresponent. Per tant, primer, primera perspectiva, no solament negació de l'Holocaust, sinó també d'activitats pròpies de partits neonazis. Segona, el cas més important que vostès poden trobar sobre el tema del negacionisme de l'Holocaust és, curiosament, contra França, el, el cas del senyor Garaudí. Mm? que és on es formula aquesta idea de que és una, la negació de l'Holocaust és una forma de difamació racial i d'odi i de generació o incitació de la violència contra el poble jueu. Però també és interessant assenyalar la sentència en bala en bala contra França. Perquè, clar, aquí es tracta d'un producte cultural, presumpte producte cultural, amb una actuació humorística. I, clar, a l'humor moltes vegades volen cobrir o poden cobrir moltes coses. Evidentment, el Tribunal Europeu de Drets Humans, a part de que considera que els insults que, va, que el senyor Embala Embala va, va fer contra els jueus ja començaven a ser sospitosos d'odi, el que va tenir molt en compte és que finalment el que va fer el senyor Embala Embala és invitar a, a, a pujar a l'estrada, a, a l'escenari, a un conegut negacionista de l'Holocaust, el senyor Robert Foguizón. I, per tant, a partir d'aquí ho va considerar que era un mítim polític d'un partit de, que mantu, mantenia el discurs de l'odi. D'acord? Bé, sobre l'article 10, i aquí és on aquí em produeix els problemes, i amb això acabo, els hi prometo, per això, però vull dir, per això ja ho medeixo, <laughs> crec que m'ha dit-ho, aquí és on hem provat també un problema, perquè si se'n recorden, els he dit, cas Norwood contra el Reina Unit, una persona té un pòster on diu fora els, fora els musulmans del de Regne Unit. Clar, aquí ens trobem que certs supòsits semblants, però evidentment el Tribunal Europeu de Drets Humans considera que no són exactament iguals, si volen dir-li així que el to del discurs d'odi és menys greu, suposo que és això, perquè tampoc ho diu massa explícitament, excepte en un dels casos, ens trobem amb que persones, una altra vegada, a França, duen a terme dins de, el que diu el Tribunal Europeu de Drets Humans, del, eh, com es diu, del tema social o del problema candent a França del lloc de la immigració islàmica musulmana a França, és a dir, qüestió de debat públic a França, prenen posicions clarament islamofòbiques. D'acord? Una persona, el senyor Seurot, amb una revista d'un col·legi privat. El senyor Soulas i els seus editors, a través d'un llibre que parla de la colonització islàmica i que veu la delinqüència dels musulmans a França com un, un part d'un conflicte armat civil dins de França. O el propi senyor Le Pen, que ja el coneixem tots. Bé, tots aquests casos és curiós, però no s'enfoquen des del punt de vista d'article 17, abús de dret, sinó des de llibertat d'expressió. Per tant, el que hem d'entendre és que en aquests casos es considera que el to de les afirmacions per les quals han estat castigats no són tan greus, sinó que tenen un to menor, menys agressiu, menys, si volen, vehement, seguint la línia que els he dit. Jo no ho veig clar, però bé, jo els hi comento. I bé, finalment, per acabar, dir-los que aquest tema de la discurs d'odi, per suposat, té vessants homofòbiques, té vessants respecte a odis ètnics menys identificables o més identificats, per exemple, el calendari lituà del cas ba ba contra Lituània en el qual l'odi es dirigeix no solament contra els jueus sinó contra els russos i contra els polacs És un calendari amb frases de discurs d'odi contra aquests dos col·lectius i evidentment també amb altres casos eh, de col·lectius molt concrets en alguns països, però que en general aquest tema eh, eh, està centrat dins de la jurisprudència del Tribunal Europeu de Drets Humans amb jueus islamofòbia i en alguns casos homofòbia Bé, I per acabar, Casper Insec, dir-li que el Tribunal Europeu de Drets Humans, i si volen me'n poden preguntar sobre ello, ha considerat l'any 2015, la, la gran sala del Tribunal Europeu de Drets Humans, ha considerat que la negació del holocaust armeni per part d'un jurista turc a Suïssa era una constituïa, eh, i la, perdó, i el càstig penal per les autoritats suïsses a uns, aproximadament a uns 8.200 euros al canvi del franc suís era desproporcionada. Entre altres coses perquè ell en cap moment havia negat que el poble armeni hagués estat sumès a matances, desaparicions, etc etc. Si no negava des del punt de vista jurídic que jo es pogués considerar un genocidi. I segon element, que en cap moment va traslluir cap comentari discriminatori d'odi contra els armenis. Si no ho fan fer tot des del punt de vista tècnic, jurídic. D'acord? Bé, jo amb això acabo. Els he intentat donar algunes claus de com actua el Tribunal Europeu de Drets Humans, quines són els seus grans trets eh, interpretatius, i bé, espero que els sigui útil per la seva feina i per, també pel seu pensament. Moltes gràcies.